A més de la reforma integral de la plaça Major de Soua, l'Ajuntament en aquest moment està executant diferents obres entorn del municipi. D'aquesta manera podem fer referència a Vinyamar, on s'ha dut a terme unes millores a l'entorn de l'església nova de Vinyamar, adoptant a l'edifici una accessibilitat per a les persones amb mobilitat reduïda. S'ha construït una rampa d'accessible a l'església amb un cost de 20.000 euros. A la vegada també s'està millorant l'entorn de l'església i distints crulls que havien sortit a l'església nova de Vinyamar s'han arreglat. Per altra banda, també a Vinyamar estem a punt d'iniciar les obres d'execució de la reforma integral de la Casa dels Mestres per poder-la dotar i serveixi als infants que van a l'escola del Torrentet de Vinyamar. La inversió que es durà a terme supera els 26.000 euros i se durà a terme en un termini d'aproximadament 2 mesos. Per altra banda, també a Moscari han duit a terme l'execució d'un projecte que han recuperat l'any 2014 i que consisteix en l'habilitació de ruta cicloturística des del camí vell d'Inca fins a Moscari, en la renovació també dins el nucli de Moscari del seu passeig. Això significa una inversió de 250.000 euros, on l'Ajuntament du a terme aquesta tasca en col·laboració amb el Govern de les Illes Balears a través de l'Agència Balear de Turisme, que també col·labora amb aquesta execució d'aquest projecte. Per altra banda, també a Caimari en aquest moment s'està ultimant les obres de dotació de serveis que han de dur la possibilitat de construir la nova escola de Caimari. S'està en aquests moments acabant d'integrar dins el projecte el transformador elèctric i, per tant, estem a punt de poder dur a terme l'entrega definitiva d'aquestes obres a la Conselleria d'Educació a fi que se pugui dur a terme la construcció i iniciar dins d'aquest any la construcció de la nova escola de Caimari. A Caimari també tenim a punt de poder treure a licitació les millores de dotació del torrent de la Mosquera de Caimari. És una vella necessitat que consisteix en retirar del llit del torrent de la Mosquera tota la xarxa d'aigües residuals, amb una inversió que supera els 350.000 euros i que se durà a terme també dins aquest exercici econòmic de l'any 2021.